gràcies, director del Centre d'Estudis, i gràcies... I gràcies, directors, director del Centre d'Estudis i director de Serveis Penitenciaris. Gràcies a tots els que esteu avui aquí i que heu omplert aquesta sala. I com no pot ser d'una altra manera, gràcies especials als voluntaris que hi ha aquí, que participen en el projecte Cercles i que es van implicar des d'un primer moment. Bé, avui anem a parlar d'una investigació que... una investigació aplicada, que el que pretén és veure com podem aplicar, com podem adaptar a la realitat de Catalunya un programa que ja està en funcionament a altres països. És un programa que, si ho haguéssim de resumir amb dos conceptes, diríem que és un programa per evitar la reincidència i per la reintegració social. És a dir, per compatibilitzar, per equilibrar aquests dos objectius que a vegades sembla que siguin incompatibles, la seguretat del públic i la reintegració social dels delinqüents. I crec que ho explica molt bé aquestes paraules que teniu aquí, que són de Xat Maruna, que és un dels autors més importants i més actuals avui en dia respecte al que s'anomena el model de desistiment. En definitiva, Xat Maruna ens ve a dir que si treballem per la reinserció social dels delinqüents, serà més probable que desisteixin de tornar a delinquir, serà més fàcil que deixin de delinquir. I, per tant, treballar per la reinserció social dels delinqüents és una bona política de seguretat pública i de prevenció de la reincidència. El treball que presentem avui, us deia que és un estudi per veure com podem adaptar un programa, i és un programa per la prevenció de la reincidència de delinqüents sexuals. Però el que vull destacar, abans d'entrar més en detall en què consisteix i com ho hem fet i què és el que hem après, el que vull destacar és que aquest programa és un esglaó més en tota una política de desenvolupament d'intervencions per la prevenció de la reincidència dels delinqüents sexuals, que, com deien els dos directors, doncs és una tasca que ja es porta fent a Catalunya als serveis penitenciaris des de fa molts anys. Sembla que va ser l'any 95 o 96 quan vam començar a aplicar el programa SAC, el programa de tractament de delinqüents sexuals, a les persones de Quatre Camins i Brians-1. Però abans i després d'aquest moment s'han fet, aquesta no és la primera investigació que es presenta en aquest centre d'estudis sobre aquest tema, investigacions que han tractat de conèixer els perfils i necessitats dels delinqüents sexuals o millorar eines d'avaluació i d'intervenció, o també, concretament, penso que s'ha de destacar una avaluació, un estudi, una investigació que es va fer per avaluar l'efectivitat del programa SAC, del programa de tractament amb delinqüents sexuals, que es feia a les presons, que s'està fent. Bé, doncs, el programa Cercles que us presentem avui es construeix sobre aquests fonaments. No fa innecessari, sinó tot al contrari, el programa SAC que es fa a les presons. Volia abans d'explicar Cercles, explicar-vos per què ens vam interessar amb aquest programa. Bé, com us deia, hi ha un programa establert i consolidat a les presons, que és el programa SAC, que aborda els principals factors de risc que es poden modificar dels delinqüents sexuals i que quan s'ha avaluat a nivell internacional i quan s'ha avaluat aquí a Catalunya, s'ha vist que el fet de tractar a delinqüents sexuals amb aquesta modalitat d'intervenció redueix la probabilitat de que tornin a reincidir. I bueno, es treballen aquestes coses, la prevenció de l'empatia vers la víctima, les emocions i sobretot la prevenció de recaigudes. La prevenció de recaigudes, per dir-ho d'una forma molt simple, és veure quins riscos es poden trobar les persones, els delinqüents sexuals, quan tenen contacte amb el carrer i com es poden evitar. No? Aquesta foto que teniu aquí és una foto d'un programa de televisió que es va fer, va ser un reportatge que es va fer sobre el programa SAC, sembla que era a la presó de Brians-1. Bueno, l'hem posat aquí perquè veieu quin és el format amb el que es fa un programa de tractament SAC dintre de la presó. És un format d'aula, tot i que comporta sortides programades i altres activitats, però la part fonamental és
es fa en aquest format. I un dels participants en aquest programa explicava en televisió que li preguntava, bueno, i per tu què és el SAC? I deia, el SAC és com anar a l'autoescola. Ara fas la teòrica i després et trobaràs amb la pràctica. Bé, doncs el que us volia dir és que teníem una bona teòrica, teníem pràctiques, però sobretot des de la perspectiva del treball que es pot fer amb els delinqüents sexuals que han fet el programa en règim obert o en llibertat condicional, vam veure que encara es podien fer molts desenvolupaments, encara podien millorar molt els bons resultats que ja donava aquest programa SAC. Concretament, un dels principals objectius o una de les principals necessitats era aconseguir veure com podem intervenir en medi obert per tal d'assegurar que tot allò que s'ha après, tots aquells canvis que s'han assolit en el programa dintre de la presó es posin en pràctica en la vida real. També podeu imaginar que una persona que s'ha passat 10 anys a presó i que comença a sortir 10 anys o més anys i que comença a sortir en semillibertat es troba en una situació important d'aïllament social, els vincles que tenia s'han perdut i a més surt amb l'etiqueta de delinqüent sexual. Per això pensàvem, bueno, com podem organitzar la intervenció en aquest context per ampliar la xarxa de suport social, per ajudar aquesta persona a construir un nou sistema de relacions que li doni suport i que alhora faci de control social informal. També hi ha una part de la missió de la presó i del règim obert i la llibertat condicional és la prevenció de la reincidència. Per tant, seria incomplet fer un model d'intervenció en medi obert que no tingués en compte un sistema de seguiment. De seguiment per conèixer l'adaptació, com és l'adaptació que està fent aquesta persona a la vida en llibertat. És a dir, ens interessa saber què fan els presos dintre de la presó, però quan estan en el règim obert, especialment, i també en llibertat condicional, ens interessa conèixer què fan quan estan a fora, i això és més difícil, sobretot en règim obert, perquè els veiem, els professionals els veiem a la presó, però ja no és tan fàcil fer seguiment de 200 o 300 interns que estan dispersos per tot el territori. I en el cas de delinqüents sexuals, entendreu que és un tema, si més no, fins i tot més important. No? Un altre objectiu, una altra necessitat que veiem és que bueno, estem parlant de penats que han complert una gran part de la seva condemna en règim ordinari i que a poc a poc s'han d'anar desvinculant de la presó. S'han d'anar desvinculant de la presó significa que aquesta doble funció de suport i de control social l'hem d'anar traspassant a la xarxa social i a poc la presó ha d'estar present però ha de cobrar més importància el suport i la supervisió que fa i el control social que fa la societat. I també des del punt de vista del penat és molt important que a poc ell vagi veient que els esforços i els canvis que fa els fa perquè realment milloren la seva vida i no tant perquè és un mandat que té a la presó. Bé, totes aquestes reflexions eren les que ens trobàvem quan pensàvem com hauria de continuar el programa SAC i sobretot com haurien d'abordar els delinqüents sexuals des del punt de vista de la semillibertat. I vet aquí que ens vam trobar amb que existia un programa que ja complia tot això que necessitàvem, que era el programa Cercles, que es feia, havia començat l'any 94 a Canadà, s'havia aplicat a Estats Units i que s'estava fent a Anglaterra i a Holanda i sembla que amb bones perspectives. I per això ens vam posar en contacte amb els coordinadors del programa d'Anglaterra i Holanda per veure com podíem, vam pensar, bueno, si es pot fer a Holanda, per què no ho podem fer nosaltres aquí? I vam ser així d'atrevits i aquí estem. No? I bé, i el primer pas per fer allò que fan a Canadà o a Anglaterra o a Holanda és fer un estudi d'adaptació, de veure com, conèixer en profunditat com és aquest programa i veure com el podem adaptar a la nostra realitat. I això és el que és la investigació que avui presentem. Breument us explicaré com funciona un cercle. Un cercle té una estructura que és aquesta. Al centre de tot hi ha un penat que ha estat condemnat per haver comès delictes sexuals. Al seu voltant posem una xarxa de voluntaris, 4 o 5 voluntaris,
que fan, li donen suport, com dèiem, i alhora fan un paper de responsabilitat o de suport social. Això és el que anomenem el cercle intern, i al voltant, com sabeu, hi ha professionals, institucions, recursos socials, serveis socials, la presó oberta, altres serveis de salut, que és el que anomenem el cercle extern. I enmig de tot hi ha un coordinador, que és el professional. Bé, el professional el que fa és organitzar la tasca que fan els voluntaris, organitzar l'activitat del cercle i alhora fer de pont entre el cercle intern i el cercle extern. Per exemple, els cercles que ja estan en funcionament a Catalunya, una de les coses que comencen a fer després de 4 mesos d'aplicació serà avaluar el risc dinàmic, l'evolució que han tingut els interns durant aquest temps, els penats durant aquest temps. Aquest és el paper del coordinador d'organitzar aquesta avaluació que es fa en el si del cercle i traspassar aquesta informació als responsables del tractament. És un exemple. Bueno, ja aquest programa és molt fàcil d'entendre i jo crec que tothom veu clarament la seva importància per aquests 4 o 5 principis que té. Sobretot té 2 principis inicials que són no més víctimes, això és comú al Canadà, Anglaterra, Holanda. És a dir, tot el que estem fent és, no ho oblidem, és per evitar que hi hagi noves víctimes. No hi ha secrets, això vol dir que tot el que es parla, tot el que és important dintre del cercle, tot el que sap un voluntari del membre central, tots saben, i el membre central ho sap, que això serà compartit, aquesta informació serà compartida amb el cercle intern i amb els professionals responsables del tractament. Jo crec que un dels grans valors que presenten els voluntaris i que és una de les coses difícils de fer en aquest context és que mostren, transmeten al membre central, al penat, acceptació com a persona. És a dir, li transmeten que d'acord, has fet el que has fet, ara tens una nova oportunitat, intentes fer un canvi per viure en pau amb el teu entorn i t'acceptem com a persona que està intentant aquest canvi. Ara bé, jutjarem pel que fas. No acceptem el delicte que vas fer, és inacceptable, injustificable. I qualsevol acció o activitat que tu facis que pugui posar en risc, immediatament ho posarem en comú amb tot el cercle intern i el cercle extern per evitar que això es converteixi en una reincidència. I tot allò que tu facis per demostrar responsabilitat i esforç pel canvi, li donarem suport. Aquesta és la idea. Una de les primeres coses que ens pregunta tothom quan expliquem allò de cercles és, però i què fan els voluntaris? Què fan allà? El que fan són reunions, comencen amb reunions dels 4 voluntaris amb el membre central en un cercle on el membre central comença a explicar el seu pla de prevenció de recaigudes, és a dir, quins són els factors que van influir, com va ser la seva vida, el desencadenant de fets que el va portar a cometre un delicte en el passat i com això es podria reproduir en el present i què pot fer ell per evitar que això torni a esdevenir en un delicte. I a més es treballa el que s'anomena el pla de bones vides. No només es treballa el que ell ha d'evitar fer, el risc que ell ha d'evitar, sinó també el que pot fer ell per millorar la seva vida, per aconseguir allò que dèiem, que és viure en pau amb el seu entorn. A poc a poc, els voluntaris, sota la supervisió del coordinador, van fent activitats fora de les sessions, fora de les reunions, l'acompanyen, celebren, en algun cas a Anglaterra ens explicaven que van celebrar l'aniversari d'un membre central que feia com 20 anys que no celebrava el seu aniversari, però també el poden acompanyar a informar-se sobre activitats que pot fer a l'exterior. És a dir, l'atenció que li donen és una atenció molt individualitzada i com és normal venint de voluntaris, l'atenció que fan és el suport que donaria al teu entorn si tinguessis un entorn ric per ajudar-te a superar un procés de canvi. En definitiva seria això. I també el que fan és, el que us dèiem, avaluar el risc i estar molt alerta a si hi ha alguna situació de risc que ha de ser posada en comú amb tothom i que ha de ser rectificada abans que es torni a convertir en un delicte. Per això el cercle diem que fa suport, fa manteniment perquè serveix com a pràctica del que ja s'ha treballat durant el tractament a la presó en la vida real i hi ha supervisió també.
I això provoca canvis en les persones. S'ha vist que quan es fa i es fa bé i es fa durant un temps determinat, provoca canvis en els sentiments de soledat, incrementa la seva participació a la comunitat, millora el seu autoconcepte, són més competents a l'hora de resoldre els seus problemes personals i sobretot evitant conductes de risc també. I tot aquest cúmul de coses són coses que són molt, molt importants per aconseguir el que s'anomena desistiment. És a dir, que una persona que ha fet delictes en el passat, més d'un delicte, segueixi delinquint, per evitar que segueixi delinquint i perquè s'instal·li en una vida allunyada del delicte. Característiques de la població amb la que treballem, com podem imaginar, és un programa que no està pensat per qualsevol persona que hagi comès un delicte sexual i estigui a la presó. Hi ha unes característiques, uns criteris de selecció. En primer lloc, que presenti un risc moderat o alt de reincidència, però hem de tenir en compte que quan parlem de risc moderat o alt, en aquest cas, estem parlant de persones que estan en semillibertat i que, per tant, han fet una bona evolució. Per tant, això vol dir que seleccionem persones que tenen un passat de delictes, de dificultats de socialització, d'adaptació al seu entorn, etcètera, etcètera, però que ara estan en un bon moment d'evolució. El que no vol dir que no mantinguin un risc potencial per tot el seu passat i tot el seu bagatge. Que es trobin en una situació de reintegració, és a dir, a prop del règim obert, i sobretot que tinguin un alt nivell de necessitats de suport social, és a dir, que es trobin en una situació d'aïllament social i que necessiten desenvolupar recursos personals per adaptar-se a la nova vida en llibertat. Que hagin fet el tractament SAC, hem dit que és una continuació del tractament, és una condició necessària que hagin fet el tractament i l'hagin fet bé, i que es faci responsable del delicte que va fer i que estigui motivat pel canvi. Hi ha uns criteris d'exclusió que són persones que tenen trets que no funcionarien dintre d'una activitat amb voluntaris d'aquest tipus. Són trets de personalitat antisocial o de psicopatia i dificultats extremes en la capacitat de pensament i de cognició que impedirien que pugui seguir el programa. Bé, funciona cercles. Pel que sabem, hi ha avaluacions fetes a Canadà i als Estats Units. Aquestes avaluacions, hi ha altres avaluacions, però aquestes són avaluacions que han comparat un grup de delinqüents sexuals que han fet cercles amb un grup que no ho ha fet. I han fet seguiment d'un grup d'aquests grups de subjectes per veure què passa després d'haver aplicat el programa. I pel que fa a la reincidència sexual, és a dir, al fet de tornar a cometre un delicte sexual, veiem que una avaluació que es va fer el 2005 a Canadà es reduïa el nivell de reincidència sexual del 16% al 5% per a aquells interns que havien participat en el programa Cercles. Una altra avaluació a Canadà ens dona altres resultats de reducció de la reincidència també importants, del 13% al 2,3%, i és una dada que es confirma l'avaluació que va fer de l'aplicació als Estats Units. Però sabem que els delinqüents sexuals, a part de delictes sexuals, poden reincidir en altre tipus de delictes. Poden fer delictes violents, no necessàriament sexuals, o poden fer robatoris o altre tipus de delictes. Bé, el fet d'haver participat en aquest programa també, segons aquestes tres avaluacions, millora les expectatives de no reincidència, redueix la probabilitat de reincidència. Per tant, amb la informació que tenim ara per ara, que sempre és insuficient des del punt de vista científic i des del punt de vista d'estar segurs, ens interessaria tenir avaluacions fetes a Europa i també en el nostre context, però ara per ara, amb la informació que tenim, és un programa que funciona. És un programa que té la capacitat de reduir la reincidència entre un 60 i un 80%. Perquè us feu una idea, per passar de percentatges a números concrets, imaginem que un grup de delinqüents sexuals surt en llibertat i no fa cercles. Imaginem, és un cas hipotètic, que de tot aquest grup hi ha 20 persones que tornen a reincidir. Bé, sabem que si podem reduir la seva reincidència en un 60%, en lloc de 20, estic fent els números,
reincidiria en 8, si no m'equivoco. És a dir, baixaríem de 20 a 8. Imagineu el que significa reduir 12 reincidències, 12 persones que, evitar que 12 persones que han sortit tornin a reincidir, sabent que, a més, una persona reincident pot fer més d'un delicte. Llavors, conclusió, el que sabem ara per ara és que el programa funciona. Bé, quines són les conclusions més importants del nostre estudi respecte al nostre context? Com sabeu, aquesta intervenció es fa en el marc d'un projecte europeu, que és el projecte Cercles for Europe, però abans ja va haver un altre projecte europeu en el que van participar Holanda i Anglaterra. I una de les coses que van fer va ser definir uns estàndards, dir, en definitiva, dit d'una altra manera, dir aquell país, aquell sistema que vulgui aplicar cercles, com a mínim ha de complir una sèrie de condicions, perquè si no, no sortirà bé. I una de les coses que van fer va ser tractar de conèixer quins eren aquests requisits, aquests estàndards, i veure si el nostre sistema els complia. Cal que existeixi un programa de tractament previ de la delinqüència sexual, que és el programa SAC en el nostre cas. Cal que hi hagi un sistema i una cultura i recursos de professionals preparats per avaluar el risc de reincidència. Des de fa uns anys, des de l'any 2009, que s'està, com molts sabeu, està desenvolupant un sistema d'avaluació i gestió del risc a Catalunya, anomenat RiscCanvi. Cal que hi hagi la possibilitat de tenir delinqüents sexuals que estiguin sortint cada dia però sota supervisió. Penso i crec que tots estaríem d'acord que tenim un model sòlid de medi obert i de llibertat condicional. Encara es pot millorar, però que realment quan ho comparem amb altres països ho podem explicar amb molta satisfacció. És un programa, és un context, és una estructura de medi obert i de transició de la presó a la llibertat que dona moltes oportunitats de fer intervenció i de treballar la reinserció. I penso que això és un dels grans punts a favor del nostre sistema per aplicar cercles. I sobretot tenim una llarga tradició de participació social i de voluntariat. Sembla que l'última vegada que ho vam mirar a les presons de Catalunya hi havia més de 400 persones participant com a voluntaris. Des de fa molts anys, jo sembla que en algun lloc deia jo des de fa 20 anys, però em corregia Javier Hernández i em deia no, des de fa 30 anys que hi ha voluntaris col·laborant amb les presons. I com sabeu, hi ha moltes entitats que fan programes de tractament i d'intervenció tant dintre de la presó com fora. Per tant, tenim unes bones condicions per aplicar... No serà bé, no? No. Com us deia, tenim unes bones condicions per aplicar el programa. Bé, què hem de destacar sobre la població de delinqüents sexuals que tenim a Catalunya? En el moment de l'estudi, quan vam recollir les dades, que va ser el maig de 2012, hi havia 602 persones condemnades per delictes sexuals a Catalunya, dels quals un 14% estava en semillibertat. Quan parlem de semillibertat, volem dir estar en tercer grau o en llibertat condicional. Unes 86 persones estaven en tercer grau o llibertat condicional. Llavors, una de les coses que vam fer va ser anar a parlar amb alguns d'aquests interns que estaven en tercer grau en llibertat condicional, però seleccionats almenys per dos criteris importants. Un, que haguessin fet el programa SAC, i l'altre, que presentessin un risc mig o alt de reincidir en delictes sexuals. I algunes de les conclusions són aquestes. El promig de temps que s'havien passat a la presó abans d'arribar al règim obert era 9 anys. Podeu imaginar 9 anys a la presó sense sortir, que és el que queda fora? El gran problema que presentaven era l'atur, i per això els recursos que més utilitzaven eren recursos d'inserció laboral. S'ha de dir que nosaltres vam entrevistar interns que ja portaven un temps en règim obert, i és normal que ja tinguessin un cert suport social, però encara hi havia coses que no acabaven de funcionar. És a dir, encara era pobre en alguns casos era, diguéssim, no era la millor influència. Bueno, el suport social estava bé en alguns casos, però en altres no, i no era òptim.
Tots reconeixien el delicte, però una part d'ells encara presentava mecanismes de defensa. Mecanismes de defensa vol dir que quan és un mecanisme que els passa, que presenten els delinqüents sexuals, però que també ens passa a tots, que és que quan tu fas alguna cosa que en el fons saps que no és acceptable, busques justificacions. No em trobava en el millor moment, em van impulsar les circumstàncies, etc, etc. Encara hi ha mecanismes de defensa i sobretot si els resulta més fàcil identificar les situacions de risc del passat, però els costa més identificar les situacions de risc que es poden trobar ara i què haurien de fer en aquests casos. És a dir, són molt reacis a reconèixer que, bueno, que tenen un passat i que estan intentant tornar a la vida en llibertat, però que encara hi ha risc. Hi ha alguns que ens diuen, no, jo ja vaig fer el programa SAC i el risc s'ha acabat. Això no és una bona senyal. Hem de tenir sempre present que hi ha un risc per poder treballar quines són aquestes situacions i per poder evitar-ho. I també una de les coses que destaquen tots és que el pas del segon al tercer grau va ser crític, va ser molt dificultós per ells. Estaven desorientats, no sabia per on tirar i se sentien molt sols. Van preguntar què els semblaria fer un programa com aquest de cercles, què trobarien d'interessant. I bueno, el que podem imaginar és que destacaran el suport que rebrien, que pensen que els podria ajudar a superar l'aïllament emocional i social. Algú deia amb aquestes paraules, a mi m'ajudaria molt a adaptar-me al món exterior i altre també a ocupar el temps. Bé, com que aquesta és una investigació que ha suposat esforços i recursos, jo voldria fer una devolució de realment què aporta tot això que fem. És a dir, que ara per ara, què és el que podíem dir com a resultat que val la pena, que ja ha valgut la pena de tot el que estem fent. En primer lloc, l'oportunitat de cooperació internacional. Gràcies a aquesta investigació hem pogut participar en un projecte europeu i s'aprèn molt pel fet de poder parlar amb altres persones que en altres circumstàncies, en altres contextos, es troben fent el mateix que tu fas i que tu puguis posar en comú problemes o dificultats o coses que has fet bé i que els altres poden aprendre de tu. Tenir aquesta xarxa que tenim de cooperació amb altres països ens va molt bé. Jo crec que hem fet aprenentatges també teòrics però aplicats a la pràctica. És una llàstima però no dona temps de parlar de justícia restaurativa, de desistiment i de vides satisfactòries, que són tres models dels quals hem tret molt. Però sí que agafant tot alguna idea dels tres models, jo us volia destacar una idea molt concreta. Mireu, el model tradicional que ha funcionat i segueix funcionant, està molt centrat en detectar els factors de risc dels delinqüents i veure què es pot fer per evitar que tornin a reincidir. Aquests models teòrics dels que enumerem aquí canvien el focus de l'atenció. Canvien el focus de l'atenció perquè es centren en què fan aquells delinqüents de carrera, aquells delinqüents amb llarga trajectòria, que deixen de delinquir, és a dir, què fan els desistidors, els que desisteixen, i sobretot es tracta de desenvolupar actuacions orientades a dir-li al delinqüent sexual, escolta, has d'evitar el risc, has de fer prevenció de recaigudes, és a dir, aquesta és la llista de coses que has d'evitar, però també, i això ens ho dona el model de vides satisfactòries, també es treballa, es potencia què vols, què és important per tu en la vida i com farem per aconseguir aquestes coses que són importants per tu, com formar part d'un grup i ser acceptat com a membre d'aquest grup, tenir relacions íntimes, sentir-te que tu ets competent per fer coses, és a dir, tot aquest tipus d'objectius vitals que incorpora el model de bones vides. Jo crec que s'ha de destacar aquesta idea que ve, aquestes dues idees que venen ara. La primera és, jo penso que reforça aquest programa la possibilitat de que els voluntaris i els professionals treballem de forma conjunta i amb un mateix ideari, però sense perdre cadascú el rol que li toca. Els voluntaris segueixen fent de voluntaris i els professionals segueixen fent de professionals. I també un tema que sempre sabeu que és molt polèmic, que és
quan a vegades els que treballem a presons tenim la impressió de que quan expliquem als mitjans de comunicació que hem fet aquest programa de tractament o que hem invertit en rehabilitació, l'opinió pública ens diu: clar, només penseu en el delinqüent i la víctima què, no? I la seguretat. La seguretat és l'important. I al contrari, aquest programa jo crec que demostra que no són dos conceptes oposats, sinó que són complementaris. És a dir, podem treballar per la seguretat mitjançant la rehabilitació. La rehabilitació és seguretat perquè evita la reincidència. I això no sempre s'entén. I una pregunta que deixo en l'aire perquè després espero que tinguem debat i moltes preguntes. Ens preguntem a vegades, bueno, si reforcem la intervenció amb delinqüents sexuals en tercer grau i en llibertat condicional, hi ha alguns que acaben la condemna sense passar per llibertat condicional o sense passar per tercer grau, que podrien arribar perquè tenim molt reforçada la part de suport però també la part de responsabilitat. Aquí lo dejo. I bueno, això és pel que fa a la investigació. La següent part és explicar què és el que hem fet fins ara, i això ho explicarà qui està coordinant sobretot de forma directa el projecte aquí a Catalunya, que és el meu company César García.